Soc Jonathan Camps, contrabaixista de l'Orquestra Simfònica de Barcelona Nacional de Catalunya, professor de l'ESMUC, i bé, estem confinats a casa amb el coronavirus. No us penseu que vaig així sempre per casa. M'he posat com per entrar a casa vostra i explicar-vos coses, perquè en el fons nosaltres, que som animals d'escenari, sí que ens agrada vestir de frac, però clar, no anem així tot el dia a casa. Vull dir que, si em permeteu, em posaré com vosaltres, amb roba d'estar per casa, amb sabatilles i pantalons de xandall, i us explicaré, bueno, pensava, què explicar-vos, no? Voldria presentar-vos els meus instruments que tinc aquí, voldria parlar-vos de coses, però... i tocar per vosaltres alguna coseta, sí. Però he pensat que abans voldria dir-vos que amb aquesta situació que ens afecta a tots, no ens oblidem, nosaltres, que ens agrada estar amb el públic, que vivim per al públic, que som animals d'escenari, com us he dit abans, no volem oblidar a tots aquells que esteu passant mal moment, a tots aquells que esteu patint, a tots aquells que esteu passant per aquesta situació, que teniu familiars malalts, poder ingressats. Des d'aquí us vull enviar una abraçada ben forta i us tenim en el cor i el pensament. Sabem el que és viure aquests moments difícils i ens toca això, quedar-nos a casa, i des d'aquesta situació i quedar-nos a casa passant-ho bé, passant-ho malament, cadascú en la seva mesura, només vull enviar-vos paraules d'ànim. Viviu el dia a dia a casa vostra, aprofiteu el moment per sentir-vos, per notar-vos, per tenir temps de qualitat, amb vosaltres mateixos si esteu sols, amb els que teniu al vostre voltant, disfruteu d'aquest moment. I ens tornem a veure aviat. Ara voldria tocar per vosaltres una peça que m'ha costat triar, eh? Però he decidit tocar una cançó que m'ha acompanyat en els meus grans moments i en els meus pitjors moments. En el moment en el que lo inevitable havia de passar, quan la vida ens havia de passar per sobre, també m'ha acompanyat. I en els grans moments que sembla que un toca al cel, voldria recordar-vos que quan no hi ha res a fer, l'únic que podem fer és viure el millor que puguem aquell moment i de la millor manera possible. I ara toca això. I per això vull tocar aquesta cançó per vosaltres. M'acompanyaran uns amics meus, que mentre preparo tot, els aviso. Nois, esteu a punt ja? Sí? Doncs vinga, agafo el meu instrument i toco per vosaltres.